Bon dia, senyors i senyores. Avui Gabinet d'Urgència i parlaré de l'últim escàndol Allmen Panel. Un lema que sempre porto per bandera és stop immediateses. En un món que va tan ràpid, crec que les coses s'han d'analitzar amb calma, amb perspectiva i doncs quan a una li vaig bé. Però crec que l'actualitat ens ho demana, així que m'he fet un guió ràpid i vaig a parlar de l'últim escàndol Allmen Panel. La veritat és que jo ja tenia pensat fer un vídeo sobre Allmen Panel, que em coneixeu, sabeu que jo utilitzo l'eina Notion i jo al meu Notion em vaig posant allà els temes dels que vull parlar. I tenia una pestanyeta que deia Allmen Panel. Així que he decidit recuperar aquesta pestanyeta de Notion, aparcar el vídeo que tenia en marxa per parlar de l'últim salseo urbanístic. Parlaré de l'últim escàndol protagonitzat per Netflix. I és que resulta que Netflix, juntament amb una conegudíssima revista d'arquitectura que es diu Arquitectura Viva i una fundació que es diu Fundació Arquia, han preparat una sèrie de documentals sobre figures de l'urbanisme i de l'arquitectura que es planeja estrenar el dia 21 de maig. I resulta que és un documental sobre arquitectes, i arquitectes en castellà ho traduiria com a arquitectos. Arquitectos amb O, perquè no hi ha arquitectes amb A, ni arquitectes elles. 14 tios del món de l'arquitectura urbanisme. Sí, amigues, 14 homes. Com dirien els porretes, ole tus cojones. Ole tu! Ole tu! Ole tu! I això bàsicament és un Allmen Panel. Posar tios a explicar coses perquè se suposa que no has trobat a cap dona suficientment intel·ligent, suficientment interessant com perquè ella també pugui dir la seva. Com diria Nati Natasha, ¿dónde están las nenas? ¿Dónde están las nenas? Que encara hi haurà algú que dirà, no, és que si no les posen és perquè no n'hi ha. Claro que sí. Que una ingenuament es pensa que aquestes coses estan superades perquè, senyors, 2021 encara estan passant... 2022... Pitjor encara, 2022 i encara estem en aquestes. Com et pots plantejar organitzar qualsevol esdeveniment, qualsevol, no sé, organització, xerrada, aquest documental, sense la presència de cap senyora? Però no, resulta que no, que aquestes coses no estan superades i de fet la vicepresidenta Nadia Calviño fa poc va haver de sortir d'una foto perquè va anar a un fòrum sobre lideratge empresarial i directiu i van a fer-se una foto i evidentment doncs no, doncs no hi havia cap dona i va decidir doncs, que es volia retirar de la foto. Molt bé, ole tu, Nadia Calviño. Ole tu, ole tu! És que l'escassa presència de dones en l'esfera pública s'ha denunciat moltíssim en molts àmbits de la societat i, per exemple, la youtuber Salmoreja 3D es preguntava... Y esa pregunta ¿es el mundo del desarrollo de videojuegos un campo de nados? Sí, efectivament. Sí lo digo. I és per això que hi ha hagut moltíssimes iniciatives per visibilitzar les dones en diferents àmbits, des de dones economistes, físiques, científiques en general, com la iniciativa de No More Matildes, que va estar superbé. ¿Te imaginas qué habría pasado si Einstein hubiera nacido mujer? Pues que probablemente hoy no sabríamos quién es Einstein. Y es que los méritos de sus descubrimientos se los habría llevado algún compañero de investigación. Este fenómeno, que se conoce como efecto Matilda en honor a Matilda Joslyn Gage, la primera activista en denunciarlo, señala la injusticia que ha ignorado de forma sistemática los hallazgos de brillantes científicas a lo largo de la historia. Però és que en l'àmbit del planejament urbà, el ghosting que se'ls fa a les dones és ja next level, flagrant, samat. Sabeu que si us demanen per alguna figura de l'urbanisme o algun arquitecte famós, diríeu Le Corbusier, Jean Gehl, Norman Foster, Santiago Calatrava, Alvarado, Mies van der Rohe... Amigues, tots els autors que us van entrar a la selectivitat de Història de l'Art de segon de batxillerat. I és que el món del planning està molt i molt masculinitzat, històricament i encara a dia d'avui. Les ciutats han estat dissenyades des d'una mirada molt masculina i això vaig aprofitar per ficar-ho allà amb calzador a una xerrada que vaig fer al juliol de l'any passat. Porque efectivamente vivimos en ciudades diseñadas principalmente por señores. Segurament el vídeo més pro que veieu de mi a YouTube. I també algú us va deixar caure en un anterior vídeo de YouTube. Bé, doncs en aquella xerrada parlava de la senyora Jane Jacobs, que va ser una de les figures més rellevants del planejament urbà contemporani de l'últim segle, i pels que ja em coneixeu ja sabeu que faig la tesi sobre ella, per tant, Jane Jacobs la portem aquí i la portem aquí. Vamos, que si us interessa, jo us recomano que veieu el vídeo perquè són 10 minutets entretinguts. Bàsicament el que vull destacar d'ella és que les seves idees van ser molt trencadores, va fer unes aportacions cabdals sense les quals no podríem entendre coses que estan fent a la ciutat en el dia d'avui i que en el seu moment doncs, li van fer un ghosting increïble. Per què? Perquè era dona. Bueno, doncs li van fer un review del seu llibre més famós que es diu Muerte y vida de las grandes ciudades americanas, que per cert està traduïdíssim en 50.000 idiomes i està disponible en castellà i en català. I bueno, és com la bíblia per la gent que es dedica al món així del planning i la gent que no. O sigui, és un llibre molt entretingut que us el recomano. En el cas
que el que li va fer la review del llibre va catalogar amb les receptes que donava Jacobs per millorar l'entorn com Mother Jacobs Home Remedies, en plan, les recetitas caseras de l'abuela Jacobs, com dient, bueno, aquesta tia és una abuelita que desvaria perquè ella tenia 60 anys o així y nos intenta hacer remedios caseros. Cuando todo el mundo sabe que los remedios caseros son los que te curan las enfermedades. Sin querer yo hacer aquí apología de la homeopatía, res més lluny de les meves intencions. Com diria l'economista Amaya Pérez Orozco, estem acostumades a escoltar els homes BBVA. Blanco, burgués, varón, autónomo, autosuficiente, adulto i podem afegir heterosexual, cisnormativo... I el món del planejament està plagat de BBVAs i aquest documental de Netflix és un documental de BBVAs. Perquè, clar, diem que no hi ha dones, però és que tampoc hi ha diversitat més enllà del gènere. Mireu, Netflix i la revista Arquitectura Viva i la Fundació Arquia crec que diu molt poc de vosaltres que ni tan sols hagueu fet l'esforç de buscar una mica per poder incorporar alguna dona en aquest documental. Això, fatal. Aviam, si cal, us deixo els meus apunts, però jo crec que ho podeu buscar a Google també. Que pa algo sois Netflix. I mireu, penya, que no hi hagi dones en aquest documental és important per dos motius principals. El primer crec que ho tenim claríssim i és que no pot ser que no hi hagi referents femenins. Crec que ja s'entén que és important, per exemple, que estigui l'Alexia Putellas al Barça i que sigui la millor i que li donem cobertura als mitjans perquè les nenes necessiten referents. Crec que fins aquí tots arribem a 2022. Però ja no només es tracta del fet de la presència de les dones, sinó que moltes vegades la no presència de dones també té implicacions en el contingut, en els temes que es tracten des de l'urbanisme, des del planejament, la mobilitat, etc. I això és una crítica que transcendeix aquest documental de Netflix i que crec que hauria d'interpel·lar el món del planejament en general. Com és possible que puguem fer col·loquis de la ciutat del futur i no estiguem parlant de cures, però sí que estiguem parlant de cotxe elèctric, de digitalització, de patinets, de mobilitat ciclista, però sense tenir consideració cap a una perspectiva de gènere. Està molt bé que parlem de sostenibilitat ambiental, està claríssim, és urgent, però no ens oblidem doncs que també la sostenibilitat té a veure amb la sostenibilitat social i que moltes vegades les dones, i no dic dones ja només, sinó tot el que no sigui els homes BBVA, estan furíssima d'aquests debats. Tant les pròpies persones com les problemàtiques de la vida quotidiana que no estan representades. I bueno, ja per acabar aquest vídeo, doncs us volia animar a signar un formulari que està circulant i que l'ha promogut una arquitecta que es diu Zaina Mushi amb altres arquitectes per recollir signatures per enviar-li una carta o un manifest al senyor Luis Fernández Galiano, que és el president de la revista Arquitectura Viva, per fer-li saber, cito textualmente el que diu el formulari: sigue transmitiendo un discurso sesgado que invisibiliza especialmente, y aunque no solamente, las aportaciones de las mujeres y que dificulta construir un buen futuro para la profesión y no refleja ni la realidad del presente ni pasada. Us deixo a la descripció aquest link i també us deixo algun link amb alguns textos per si us interessa el tema i ens veiem en el proper vídeo. Hey, jo també pensava que aquest vídeo acabava aquí, però no. I és que després de fer l'edició volia fer uns aclariments i els volia posar també. I és que justament 2 hores després d'haver gravat tots els vídeos, i és per això que ho he dit al principi, s'ha de mirar les coses en perspectiva perquè el món va molt ràpid i llavors és com que no pots entendre tot, no pots criticar tan ràpid, però bueno, el cas és que 2 hores després de gravar tots els vídeos resulta que la revista Arquitectura Viva va intentar com solucionar una mica les coses com se solucionen aquests temps moderns, que és amb un tuit, i van posar un tuit dient que sentia molt el malestar que havia generat aquest documental, perquè va haver-hi, òbviament, molt de moviment a Twitter i molt haterisme, comprensible. Ara se suma una mica la meva reflexió per YouTube. I deien que ho lamentaven molt, que aquest documental es va fer entre 2013 i 2018 i que, òbviament, no reflectia la realitat de la disciplina de l'arquitectura i que treballaven per millorar-ho. Això ens agrada perquè crec que està molt bé que hagin reculat el cable, perquè moltes vegades la gent s'enroca en els seus errors i no ho reconeix, però bueno, tot així penso que m'estranya molt que en tota aquesta cadena de producció que deu haver a Netflix, Fundació i els de la revista, no hi hagi ningú que hagi dit: perdoneu, ¿no creieu que huele un poquito a cabra? No ho sé, m'estranya. Però bueno, en tot cas, crec que igualment tot el que he dit al vídeo i tot el que he anat com posant, doncs crec que segueix tenint vigència, així que jo el publico igualment. I bueno, doncs ara sí, ens veiem en el proper vídeo. ¿Dónde está la nena?
las que quieren sateo, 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 sateo. Y aunque andamos fina, hoy quiero perreo, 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 perreo. Nalga pa' aquí, nalga pa' allá, tra, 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 tra. Nalga pa' aquí, nalga pa' allá.